persona al meu davant porta un secret amagat. Sento i cada soroll va repetint que ara encara depèn tot de mi. La vida és el que passa mentre fas plans per tenir tot lligat. Si el món es mou, com puc estar aturat? Hi ha tantes coses a fer i em queda tan poc temps per fer-les, tantes coses. Utilitzeu un dels vídeos per crear coses, un d'aquests vídeos que pengem perquè aprengueu a fer petites cosetes. En el cas d'avui mos toca el còmic i vos demostraré una manera molt fàcil de fer-lo digital, pas a pas i molt lentament, perquè vegeu com ho podeu fer, fins i tot còmics sense saber dibuixar, i superfàcil i gratuït. Així que avui aprendrem com fer un còmic en forma digital per diverses coses, una per si el voleu utilitzar per altres treballs i l'altra per els que farem per coses que utilitzarem, d'acord? Sobretot en el trimestre. Quan entreu, d'acord, i entreu a pixton.com, anireu a Students, que és el que vos toca a vosaltres. Llavors, li doneu que sigui en castellà, serà més fàcil, i vos registreu. Com es poden registrar fàcilment? Pues, per exemple, en Google. Anem a veure, jo ara me registré amb un compte en so que no tingui res fet i me registré en so de l'escola, que en so que vos haureu de registrar vosaltres. Aquí vos comença dient que vos heu de fer un avatar. Veus? Aneu a fer mi avatar. Quin serà el vostre personatge principal? Vale, vinga, de quina edat el voleu? Jo en el meu cas el triaré adulta i triaré femení. Ara jo me faré jo mateixa, però clar, se tracta de que vosaltres poseu el personatge que vosaltres vulgueu. Triem el color de la pell, per exemple, triarem aquest, que és més o menys el meu, i anem passant. Color de pelo, vinga, pues aquest, per exemple, aquest mateix. Una vegada ho tenim, ja veus que ara podem triar el pentinat. Vinga. Triarem un. Vinga, aquest, per exemple. Després, forma dels ulls, ja ho veus que és com crear un sim, si heu jugat mai. I aneu personalitzant, veus que és molt fàcil. Vinga, ara farem un... perquè aneu veient totes les passes que se van fent. Us podeu posar ulleres o no. En el meu cas, vinga, me'n posaré unes. Aquestes mateixes. I podeu triar el color de les ulleres també. Podeu personalitzar tot. Però vaig mostrant pas a pas. Jo crec que aquests me van bé. Després, si no volem o no, si volen cap detall, per exemple, aquí podem posar peques, podem posar galtetes, ho veus? Vinga, fins i tot el color dels llavis. Aquí vos dona l'opció de si voleu gorra. Vinga, triarem que sí. El que vulgueu, veus? Podeu anar fent com vos paresqui millor. En el meu cas crec que no posaré en cap perquè no m'agrada gens el que hi ha, però ho podeu triar. Després, quina cara voleu que tingui el vostre personatge? Veus? Hi ha diferents formes, n'hi ha molt guais, deixarem aquesta, i finalment la roba. Veus? Teniu moltes opcions per triar, trieu-la bé, que després no sé si podeu canviar si no sou premium, però bé, farem aquesta de moment. Aquí podem triar fins i tot la nostra estatura. Jo ho faré tipus professor ara, i ja la tenim. I ara ho podeu descarregar, si també voleu descarregar el cap o el cot sencer. El descarregam, ens queda aquí com una foto i listo. I ara ja ens dona l'opció de fer un còmic. Bueno, anem a provar, per exemple. Anem a fer un exemple. El meu
ara, com si féssim una classe, com fer un còmic. Vinga. I mos surt tot això. Fixeu-vos. Fondo, personatges, focus, paraules... Vinga, anem a triar un escenari. N'hi ha que no us deixa triar perquè són premium, però anem a veure quin volen triar. Jo n'hi he triat que sigui d'una classe, ara, per exemple. El primer que poden triar, si n'hi ha cap, i tots aquests que estan en claus és perquè no se poden utilitzar. Vinga, anem a utilitzar aquest que sí que podem. Poden triar que sigui dia, poden triar que sigui de nit, que estigui més ennuvolat, fins i tot el fons, veus? Evidentment això és una classe, no posaran res. I fins i tot vos dona l'opció d'afegir altres fons. Total, quan ja ho tenim, aquí vos deixa afegir algunes onomatopeies, aquestes són premium, però mireu, per exemple, aquesta la podem afegir aquí, per exemple. I ara sí, això seria la nostra primera vinyeta. Ara anem a afegir un personatge. Ens donarà l'opció segurament d'afegir el que acabem de crear. Veus? Jo sortiré així. I una vegada que teniu el personatge podeu triar diferents postures. És molt simple de manejar, fixeu-vos. Fins i tot ara me puc canviar de roba. Ara me canviaré de roba. I poden anar triant diferents coses. Editar el personatge. Mireu. Tot això, ara, palabras. Per exemple, què estic dient? Ara posarem benvinguts. Avui aprendrem a fer un còmic. Li donem aquí. Fixeu-vos, ja mos surt directament. Ara volem afegir... Què està passant? Quan recordeu el que era la narració, la professora avui ensenyarà a fer un còmic online. I ja ho tenim. Mireu. Després, podem afegir personatge, añadir personatge. Pues afegirem, per exemple, aquest. Veig que és una mica intuïtiu, d'acord? Anem afegint coses. I bé, i així, Així podeu anar fent cosetes. Més coses. Vinga, en aquest. Després poden triar des de on sabeu. Fixeu-vos. Poden triar que s'afegi així. Aquí podem afegir paraules. Bon dia. Molt bé. D'acord? Ara no sé per què el fons ens ha quedat... Després podem triar la cara que posa el personatge. Vinga, anem a afegir una altra vinyeta. Anem a añadir panel i ara, per exemple, ens surten dos personatges, però en volem afegir un altre. Pues n'afegim un altre. Afegirem aquest. Darrere. I li volem canviar secció. Pues editam el personatge. Fins i tot li podem editar els cabells. Vinga, el posarem una mica punky en aquest. I acciones. Pues nosaltres volem que estigui així. Que el volem moure? Li donem aquí. Bé, aquí poden triar que duia coses en la mà. D'acord? I anem triant coses. El podem moure de lloc, si l'arrastram. I li podem canviar, ja heu vist, la cara. Assustado. Trist. Totes les que tingueu opcions de fer-ho. I aquí podeu triar, ja us he dit, com estan els personatges, per exemple. Veus? I ara aquí, per acabar, afegirem paraules. Vinga, que serà molt fàcil.
Ella li contesta. Ara li afegirem un personatge. Només hem de registrar-nos, per exemple, li demana a l'alumne. I ara, per exemple, afegiríem una darrera vinyeta, això és molt ràpid, és de prova. I, per exemple, afegiríem en els personatges, ara eliminaríem aquest i eliminaríem aquest, deixaríeu el meu personatge tot sol, canviaríem el plànol, per exemple, i li afegirem la darrera paraula. Ja estàs preparat per fer el teu còmic. Veus? I li donem a listo i ara, per exemple, a compartir sortirà això. Com ho fem? Descarregam. Aquí ens donarà l'opció de pagar. Per tant, com ho fem? Per fer-ho fàcil i no haver de pagar, perquè ja veureu que totes les opcions ens donen el mateix. Solució. Fem una captura de pantalla i ja tenim el nostre propi còmic sense haver de pagar. D'acord? I així és com creareu el vostre còmic en Pixton molt fàcil.